Convergència i Unió. Aquest dijous i divendres, 4 i 5 d'abril, l'INSS Berenguer d'Entença ha celebrat les 30es jornades culturals. Així, tot l'alumnat d'ESO, batxillerat i de cicles formatius ha realitzat activitats de tot tipus, tant al mateix centre educatiu com diverses sortides arreu del territori català. A més, l'alumnat de llatí francès ha realitzat un viatge a França. Es tracta del segon any que l'Institut aposta per aquest format. Les sortides han sigut sortides lúdiques. Ara, per exemple, els de primer d'ESO estan a Castelló, els de segon d'ESO anaven al Prat de Llobregat a veure la dessalinitzadora, els de tercer se'n van a Miravet i els de quart fan la ruta modernista a Reus. I primer de batxillerat han anat a Capçanes a fer una activitat d'unes vinyes i segon de batxillerat, em sembla que també és important dir-ho, perquè estan fent lo dels escenaris de la guerra de Corbera, a Corbera de l'Ebre, i això està subvencionat completament per l'Ajuntament perquè és un premi que els volíem fer amb aquests alumnes, són els alumnes que van guanyar en el seu moment aquell premi d'energia amb consciència. Llavors l'Ajuntament doncs, els ha volgut donar aquest premi i a més també els conviden a dinar i vull dir que serà tot un dia molt complet. Projecció de pel·lícules, representacions de l'obra de teatre Dones Fosques, una gincama científica, un taller de periodisme a càrrec de La Vanguardia o de Tabú a càrrec de la Regidoria de Joventut, així com un escape room com a principal novetat que ha ofert Class Escape, són algunes de les activitats que s'han dut a terme durant aquests dos dies a l'institut. Però és que ens diu que el cap... També s'han realitzat visites a l'Hospital del Coll del Balaguer, contacontes o tallers de sexualitat i de columna a càrrec dels alumnes de cicles formatius. Tampoc ha faltat el tradicional sing-along al Teatre Auditori del Centre Cultural Infant Pere, on l'alumnat ha mostrat els seus dots davant el micro amb la cantada de cançons en anglès.